Portella el vaig fer en 6 mesos. El Nadals del 86. Això és una altra cosa que no he fet mai temps. La idea va sortir de que jo, en aquells moments, vaig vindre director del Contes de Pallars i, esclar, no hi havia feina, els joves havien de baixar i perquè es quedessin a la joventut s'havia de potenciar tot el que era turisme. I la gent del poble van començar a dir és que s'han equivocat, on es queda la neu és aquí. I a partir de llavors vam fer un estudi per veure el comportament del territori i quin microclima i com aguantava la neu, perquè llavors no hi havia ni neu artificial ni hi havia res, t'havies de valdre amb els medis de la naturalesa. Ara la veig bastant bé. Gràcies a les inversions que s'han fet, que nosaltres no podíem fer. L'he vist créixer, l'he vist canviar. La veig quasi necessària en un punt turístic com aquest.